Igor Mikhailovich, vostè ha dit que estem entrant en cicle de 24.000 anys i les conseqüències d'entrar en aquesta fase són molt pitjors que si la humanitat entrés en un cicle de 12.000 anys. Per descomptat que és pitjor. I per què? Com es pot explicar? Bé, en realitat ho hem explicat més d'una vegada, però ho explicarem de nou. Intentarem explicar-ho de manera senzilla i clara. Intentem explicar en la manera abstracta. Imagina, per exemple, un rellotge, una esfera. Aquesta esfera és la nostra galàxia. Per damunt està tot l'univers, la massa principal. I per sota hi ha galàxies. Bé, això és ja cap allà, cap a la vora de l'univers, diguem. I ara, en l'esfera de rellotge, tenim les 12 hores i les 6 hores. Parlem de 12 hores, es posicionen cap a l'univers, i 6 hores cap a la vora de l'univers. Què és el cicle? I que aquí ho hem d'entendre bé. El cicle és el temps de la rotació de la nostra galàxia i està constantment en rotació. I el cicle de la seva rotació és exactament 24.000 anys. I durant aquest cicle es posa sota la radiació 2 vegades. És a dir, des de l'espai, des de l'univers, des de les galàxies, hi ha, diguem, per entendre'ns bé, un raig de llum, com un làser, que simplement brilla. No només brilla en la nostra galàxia, sinó també en les altres galàxies. I el conjunt la suma, i aquesta afectació és forta. No és llum, és una mica diferent. Sí, és un flux d'energia que es forma a causa de dues lents. És igual, no anem a parlar d'això. No és la classe d'astrofísica. Però aquesta radiació dura, quan entrem en la interacció gravitacional, una interacció molt forta amb l'univers, amb una massa de galàxies que estan en la mateixa línia, diguem així, entrem en aquesta posició 2 vegades, en un període de rotació. Quan ens posem a la posició de les 6 hores, és un cicle de 12.000 anys. Per sobre de nosaltres tenim tota la nostra galàxia i molts planetes prenen el cop. Però quan ens posem a posició de les 12 hores, resulta que estem en primera línia davant d'aquesta radiació. El nostre planeta està al braç de Safara. Bé, al braç de la nostra galàxia. Està pràcticament a la vora del braç. I resulta que no estem protegits per alguna més. I aquí som com un escut, igual com molts altres sistemes solars, planetes, per a la nostra galàxia, per a tots els planetes i sistemes que estan més a baix. Així que l'impacte és molt més fort que quan estem en la posició de les 6 hores, és a dir, quan ens donem la volta. Diguem, aquestes interaccions que es produeixen, moltes persones preguntaran, com és això? És clar que la galàxia gira i això passa constantment o què? Bé, la galàxia no sols es gira en si, sinó que també hi ha un moviment en espiral de la pròpia galàxia en l'espai, no sols al voltant del seu eix, sinó addicionalment també. I així, quan entrem en aquest cicle, quan tot això es combina, aquí ens trobem sota aquesta mena de procés d'interacció, per dir-ho així. Per què no és tan perillós en els altres moments? Perquè en altres moments, durant 12.000 anys, aquest impacte és tangencial, és a dir, obliquament. No hi ha radiació directa. Aquí puc explicar usant el Sol com a exemple. Això serà molt clar i il·lustratiu. Per què en ple estiu, quan fa calor i el Sol està en el seu zènit, els nostres dies són els més calorosos? Per què? Hi ha un raig directe, o quan el Sol comença a baixar o arriba la tardor, per exemple, o és l'hivern, el Sol, diguem, està de costat i resulta que el raig va per una línia tangent. No hi ha impacte directe. Per aquesta raó és una espècie de calor, però no gaire calenta. Aquest és el tipus d'impacte. Un exemple encara millor, per a una comprensió molt fàcil. Imaginem una bala que surt d'una arma, està volant estrictament horitzontal. I hi ha un blanc que es troba en posició totalment vertical. Així que la bala,
colpeja precisament. I aquí, efectivament, si el material no és massa dur, la velocitat és suficient i la duresa de la bala és suficient, llavors aquest material estarà travessat. Però n'hi ha prou si canviem l'angle del nostre blanc perquè la bala entrant en contacte es desviï. És a dir, el blanc ja no està col·locat estrictament en vertical, sinó amb un angle. Així, en impactar en el blanc, la bala es desviarà. El mateix passa aquí. Durant 12.000 anys hi ha una reflexió d'aquests raigs i no ens causa afectació greu. Però quan hi ha un impacte directe és quan comencen els problemes.